Avui hem vingut a buscar bolets. I estem convençuts que en trobarem. Hem vingut a Sant Antoni de Vilamajor. Els nostres companys de Bolet Ben Fet cultiven bolets. Són ecològics i sense conservants. A Bolet Ben Fet treballen 9 persones. D'aquestes, 5 tenen discapacitat intel·lectual. Bon dia, Ferran. Què estàs fent? Fem les serradures, la màquina aquesta fa unes serradures especial, roure, alzina i castanyer. I jo vaig omplint bosses aquí a darrere, tinc una màquina que vaig fent i vaig omplint bosses i vas fent. L'ànima d'aquest projecte és el Carles Díaz. Bon dia, Carles. Bon dia. Això que veiem és el primer pas, oi? Sí, així és. Nosaltres fem fongs que mengen fusta. Llavors, el primer que fem és buscar bones fustes per aquí al Montseny, fustes de castanyer, d'alzina, de roure, de faig, i les barregem perquè després el fong surti boníssim. Llavors, el que hem de fer és posar aquestes fustes en forma de serradures barrejades amb una mica de cereals, perquè la fusta sola és més difícil de digerir, però amb una miqueta de cereals li donem la humitat necessària i ho posem en bossetes. Això és el primer pas de tot. No utilitzeu pesticides? No, nosaltres fem un bolet amb certificat de producció ecològica. No podem fer servir pesticides i no podem fer servir fustes que tinguin tractaments de res i a més hem de respectar molt el medi ambient. És important, és com una espècie de marxamo de qualitat i és interessant treballar d'aquesta forma, sí. Les bosses les posen a 120 graus. Albert, bon dia. Per què ho feu? Bon dia, Isabel. Mira, ho fem perquè un cop fem la barreja, que li donem tota la humitat, els cereals, això vulguis que no té microbis, bactèries i no ens interessa. Que hi hagi cap bitxo a l'hora que la mare pugui inocular la llavor. Llavors les posem a 120 graus perquè tots els bitxos que té els sacs es quedin morts i quedi ben net i esterilitzat. És aquesta la finalitat. El procés lo continua la Mari. Bon dia, Mari. Què estàs fent? Sembrando shiitake. ¿Y cómo fas? Pongo las semillas adentro de una bolsa, después las cierro y ya está. Aquests sacs, amb escalfor, els hi hem tret tots els microbis que hi ha aquí dins, no? Tots. Llavors el que fem és, davant d'un filtre d'aire que no deixa passar cap microbi, obrim la bossa i tirem una miqueta de llavor del fong que volem cultivar. Llavors tanquem la bosseta i ja està. Ja tenim un fong, ell solet, i tot un substrat que li agrada molt de fust, d'això que és per menjar que li encanta, i està ell sol. O sigui que li hem posat perfecte perquè pugui menjar molt i créixer molt. Un cop ha sembrat la Mari, passat pocs dies, ja ho tenim així. Aquest és el que és un fong, uns filets que van avançant i van menjant. Veus? Aquí encara veus les serradures, que sí? Primer són uns filets finets, perquè estan provant a veure si troben que tot això hi hagi alguna més o no, i llavors van molt ràpid i s'escampen molt de pressa. Però quan passen uns quants dies, ja ha vist que no hi ha ningú, ha començat a menjar, i llavors s'engreixa. Veus que està tot fort i gruixudet? Aquí està agafant reserves per fer una bona florada de bolets. I en aquesta sala què fan? Doncs aquí només mengen. Els donem bona temperatura perquè si tenen fred, mengen molt a poc. I si tenen calor, s'ofeguen. Llavors aquí necessiten 25 graus. Després de mesos ja es poden obrir les bosses. Adrià, ja tenim bolets? Bon dia. Sí, mira, cada dijous de la setmana posem unes quantes bosses pel matí i llavors els divendres els obrim, traiem les bosses, traiem la brossa que s'obri que ja està passada, el reguem amb aigua i deixem uns dies aproximadament fins dimarts i dimecres que ja surten. Com saps que s'han de tallar? Ara que ja se li veu la làmina i són bastant oberts, seria la forma de tallar-los. Però si veiem que el bolet que està obert ja comença a fer forma com de paraigües, ja estaria una mica passat i passaria com a un bolet de segona categoria. Carles, quines varietats teniu? Aquí fem el shiitake i la gírgola de castanyer, o que també diuen els japonesos maitake. Aquest és el shiitake i la gírgola de castanyer és aquesta que té aquest aspecte d'escarola. Quina producció feu? Fem unes 10 tones de shiitake a l'any i unes 3 o 4 de gírgola de castanyer. On els veneu? Venem a restaurants, venem a fruiteries especialitzades, venem a associacions de consumidors de producte ecològic, venem també a la cadena Bon Preu Esclat. Com aconseguiu que arribin frescos?
Doncs mira, només que els collim, els fiquem en aquesta nevera tan gran que tenim i després, quan els hem de preparar per portar-los al client, els portem a una furgoneta que és frigorífica. Llavors sempre van en nevera i així arriben acabats de collir i fresquets al consumidor. Què valores més d'aquest projecte? Aquest projecte ens agrada molt per diverses coses. Primera, que obtenim un producte dels boscos i així podem ajudar a que els boscos de castanyers no s'extingeixin perquè la gent els vol treure, perquè la fusta val pocs diners, i en canvi nosaltres valorem aquesta fusta, la paguem per poder fer els bolets. I per últim, doncs, que aconseguim uns productes molt bons, que la gent valora i que fan uns plats estupendos a alguns restaurants i que a més hi ha molta gent que diu que aquests bolets, tant el shiitake com el maitake, són molt bons per la salut. Ara ja hem vist com els fan i volem tastar. Estan boníssims. T'agraden? Sí.